que ens permeta promocionar el nostre turisme d'una manera sostenible i sobretot també ficant en valor el nostre patrimoni que el tenim i que des del meu punt de vista no som capaços de desposar-lo com correctament. La gent que ve així a les jornades va donant-nos moltes idees, no?, per a poder desenvolupar turísticament este lloc, per a valorar i d'una manera que no siga impacte on nosaltres anem a estar, impacte negatiu, sinó tot el que anem a aportar és una manera de planificar, organitzar, crear una oferta, no?, tant per als que estem vivint ací com per als que vinguin, d'una manera respectuosa, sobretot en el territori. És una forma de potenciar tot l'entorn i el paisatge rural i transferir aquest coneixement des de l'àmbit universitari al món de les organitzacions, en aquest cas. Les jornades són al fi i al cap una plataforma de reflexió on des de diferents punts de vista se veu una temàtica comú. En clave, en aquest cas, toca la temàtica del turisme des del punt de vista de l'art contemporani i de la revalorització del territori, que es la parte fundamental. Entiendo que reuniones como la que hemos tenido hoy de este tipo, aquí de la Plana del Arc, son fundamentales como espacios de reflexión de cómo tiene que ser la planificación turística de nuestro territorio. Buscar una línea de trabajo común por parte de todos estos municipios que forman la Plana del Arc, que en definitiva les permita impulsar el desarrollo turístico como un elemento fortalecedor de su economía. Lo más interesante de todo es que surgen de la base, surgen desde las instituciones locales y desde la sociedad civil. Porque clave, permís de l'art contemporani, revaloriza el territorio, desde el territorio, amb el territorio.